Bona tarda. Primer que res voldria agrair a la Patricia Gavancho, vicepresidenta de l'Ateneu barcelonès, per cedir-nos aquest espai per a la presentació del llibre 6 mesos... No se sent? Has de parlar. Malament. Posa't més a prop al micro. Poso més a res. Ja havia agafat embrancida, que ara la cosa costarà. Primer que res, voldria agrair a la Patricia Gavancho, vicepresidenta de l'Ateneu barcelonès, per cedir-nos aquest espai per a la presentació del llibre 6 mesos i un dia, diari de presó, escrit per Joaquim del Clos i, en especial, agrair la vostra presència aquesta tarda. Voldria dir també un mot sobre la presentadora del llibre, la Patricia, de ben segur prou coneguda per tots vosaltres, perquè a més d'haver escrit ja molts llibres de temàtiques diverses i haver guanyat premis, té una presència molt assídua als mitjans de comunicació, sempre defensant una posició sobiranista en el debat actual entre les relacions de Catalunya i Espanya. En aquest sentit, voldria remarcar una coincidència curiosa. Tant la Patricia com jo són latinoamericanes. Ella d'Argentina, jo venezolana, i estiguem aquí a la taula presentant un llibre sobre les memòries de l'avi del Joaquim del Clos, qui precisament va ser un dels impulsors que estan en l'origen de les nostres reivindicacions actuals. Suposo que tant ella com l'autor del llibre ja ens faran 5 cèntims de tot plegat. Només voldria remarcar, com a responsable de l'editorial La Desclosa, la nostra satisfacció d'haver editat aquest llibre i la bona acollida que aquest llibre està tenint. Moltes gràcies, us deixo en la Patricia. Molt bé. Bé, gràcies per aquest esment. Gràcies a vosaltres i benvinguts a l'Ateneu, que és una frase que m'agrada pronunciar perquè aquesta casa està oberta a tothom, està oberta a les idees, oberta als debats. Primer de tot, jo el doctor del Clos no el coneixia i quan em va proposar de presentar-li el llibre i em va dir és un llibre fet sobre un dietari del meu avi, vaig penar perquè vaig dir ai, que em vindrà un altre dietari de la guerra, de la postguerra, alguna cosa d'aquestes, i ja estava preparant com dir-li que no, perquè és un tema que no m'atreu gens, quan em va dir que el dietari era de l'any 23. Llavors dic, això ja és una altra cosa, m'interessa perquè és una època que justament està molt poc explicada en primera persona i per això vaig accedir a mirar-me el llibre, però ja un cop reps el llibre i dius deixa'm el llibre ja estàs obligat a dir que sí i en aquest cas ho faig amb molt de carinyo i amb molt d'entusiasme perquè el llibre és preciós i veig que la majoria de gent ara el porteu sota el braç, el disfrutareu perquè és molt interessant. Primer una pinzellada de context per arribar al personatge, al protagonista, al prota d'aquesta història. Com sabeu, l'any passat vam celebrar els 300 anys del 1714. El 1714 va ser una derrota que, entre altres penalitats, no les esmentaré perquè ja se'n va parlar, va comportar l'exili, per primera vegada l'exili de la classe dirigent catalana, que era una classe dirigent que estava duent a terme un projecte de modernitat consonant amb l'Europa del Nord. La gent del 1714 deien que el seu ideal era ser com Holanda. Volem ser una petita Holanda al sud, que és exactament el mateix que diem ara els independentistes. Volem un país que sigui com Àustria, com Dinamarca o com Holanda. Això volia dir un país que funcionés, que fos eficient, que fos comercial, que fos modern, que fos amb unes estructures de poder compartit, etc. Bé, tota aquesta classe dirigent s'exilia a Viena i no és fins a finals del segle XVIII que una altra vegada la burgesia, la classe dirigent, reprèn el projecte de modernitat a través d'unes estructures i comença a impulsar la revolució industrial, la primera industrialització, les acadèmies de diverses tècniques, les patents, els estudis a l'estranger, una altra vegada el projecte de modernitat. Però era un projecte coix perquè era un projecte de la burgesia, del que era en aquell moment la burgesia. I llavors, al cap de mig segle més, en aquell primer impuls se li suma, com si fos l'afluent d'un riu, la Renaixença,
que és la reivindicació identitària, és a dir, ja no és només un projecte econòmic i de modernitat, sinó que s'empelta d'un projecte d'identitat que abasta de llengua, cultura, trajectòria, tradició, història, que és la Renaixença, que llavors abasta tothom. És a dir, el projecte de país comença a ser un projecte que abasta tothom. Això arriba al 1900 i al 1900 aquest projecte es transforma en moviment polític, és a dir, entre les eleccions comença ja a plantejar objectius concrets i demanen 4 coses. El 1900 demanen un concert econòmic, finançament, demanen la universitat autònoma, o sigui, un marc cultural autònom, demanen el port autònom, el que avui en diríem infraestructures de connexió, en aquell moment amb el port en tenien prou, i demanen un estatut, és a dir, poder polític. Port, concert, universitat, és a dir, cultura, infraestructures, política i finançament. D'aquestes 4 coses, avui no en tenim cap de garantida ni de concedida. És a dir, des del 1900 fins ara no ens n'hem sortit amb això. Però en aquell moment comença aquest moviment, que és un moviment que òbviament té un origen burgès, però va baixant en l'escala social abastant la menestralia, el que llavors era la petita burgesia, que aquí sempre n'hem dit la menestralia, la burgesia, les classes professionals il·lustrades, és la classe mitjana urbana que neix en aquest moment, és a dir, abasta tota la societat excepte el moviment obrer. I el moviment obrer està dividit en 3 flancs. Un és el republicanisme, que sí que és catalanista, els republicans federals bàsicament, però catalanistes, el lerrouxisme, que era bàsicament anticatalà, ferotgement anticatalà, i l'anarquisme, que era català d'essència, diguem-ne, però que era un moviment alternatiu en aquest món ordenat burgès que ells consideraven que era insuficient, i llavors l'anarquisme podia anar des del que posava bombes fins als que estudiaven l'esperanto, per entendre's. És a dir, era un moviment molt vast que intentava muntar un món millor a través de moviments alternatius. O sigui que era un món molt convuls, una fortíssima tensió social que era perjudicial pel catalanisme, però que havia aconseguit una primera fita d'autogovern que era la mancomunitat. La mancomunitat era la unió de les 4 diputacions, sumant els pressupostos de les 4 diputacions i sobretot la capacitat d'endeutament de les 4 diputacions, que això és molt important perquè tota l'obra de govern es va fer a crèdit, diguem-ne, a deute, i llavors amb molt poc poder polític, amb molt poc poder financer, fan una obra de govern esplèndida, extraordinària, de modernitat, però de tots els aspectes, des de les infraestructures, la sanitat, l'ensenyament, la cultura, tot el que vulgueu. I tot això acaba amb la dictadura de Primo de Rivera. Com sempre que Espanya té poder absolut, es torna contra Catalunya, posa el comptador a 0 i diu ja us apanyareu, torneu a començar. I a més havien anat reconstruint fites simbòliques com l'himne, els segadors ja hi eren, l'11 de setembre, etc. Bé, llavors, els catalanistes de debò, els catalanistes militants, els que hi creien, els que ho sentien, els que ploraven d'emoció, era un nucli bastant reduït. Era una gent de molt bona voluntat que estava apuntada a tot, a l'Orfeó, a l'Ateneu, al teatre d'aficionats, no sé què més aquí tenia apuntat, a la Comissió de Defensa de la Llengua, a la Protectora de l'Ensenyament. És a dir, que era una gent que ho feia tot, i estava a tot arreu. És curiós perquè ara s'ha publicat un llibre de la Carme Arnau que retrata la infantesa de la Mercè Rodoreda a Sant Gervasi, a casa del seu avi, i el seu avi és un personatge clarament d'aquests. És l'avi que té un monument a mossèn Cinto Verdaguer al jardí, que va tot, posa diners per als homenatges, per les festes, per les publicacions, va a tot arreu, als Jocs Florals, és a dir, està a tot arreu. Bé, l'avi, i ara ja anem al personatge del senyor dels Clos, és un catalanista d'aquests. És un catalanista de pedra picada, per tant un home d'una certa tirada cultural, escriu versos
i milita a tot arreu, sobretot a la Unió Catalanista, que és una mica el moviment encara prepolític. És a dir, a partir de la Unió Catalanista surten els militants dels diversos partits, però la Unió Catalanista, com el nom indica, intentava ser un moviment unitari. Bé, l'home està per tot arreu. Pensem que aquesta gent és la gent que quan la Guerra Civil són perseguits tant des de baix per la FAI, per catalanistes, com des de dalt pel franquisme. És a dir, que és una classe catalana que és la que fa la resistència del país, és la que aguanta el país durant els anys negríssims de la dictadura, però que van quedar pinçats entre la violència de baix i la violència de dalt. És a dir, són els que els hi va tocar el rebre d'una manera més callada, més soferta, menys heroica. Alguns van anar a l'exili, altres no, però en tot cas són els que van patir la destrucció del seu projecte, del seu món, del seu país, que van veure com tot el que havien anat construint queia a terra i havien d'aguantar, i malgrat això van transmetre als seus hereus llengua, país, ideal, objectius. És a dir, que són la baula que va permetre la continuïtat del país. Estem parlant d'avis, de gent que ja són avis, és a dir, que estem moltes generacions enrere, però és una generació aquesta que és bàsica per haver aguantat, perquè avui estiguem aquí, per tant els hi devem, només que per això els hi devem un homenatge. És a dir, ells portaven el país al cor, portaven el país al cap, tot el seu esforç era per construir aquest projecte. Dit això, què li passa a aquest home? Home, li passa, ja deixaré que el doctor expliqui, perquè és el seu avi qui millor l'explica. Què li passa? Que fa un poema i els militars s'ho prenen malament. Militars en aquest país tenen molt poc sentit de l'humor i l'engarjolen, és a dir, li fan un judici i l'envien a presó 6 mesos i un dia. En aquell moment encara no existeix el que després es coneix com la llei de jurisdiccions, que és el que provoca el moviment de solidaritat catalana, que deien que com que ja estaven molt escamats en relació no, ja existia la llei de jurisdiccions, és a dir, ell és jutjat per la llei de jurisdiccions. És a dir, quan el catalanisme comença a aixecar molt la veu, a empellugar-se, a moure's, ajuntaments, gent, etc., fan una llei, a part d'un incident militar que hi ha, que és l'assalt al Cucut, fan una llei per la qual les ofenses a la pàtria o als militars són jutjades per la via militar. I aquesta llei que els diputats catalans a través de Solidaritat intenten tombar segueix vigent fins a l'any 78. De fet, la deroga la Constitució, que ara estem a punt. Ara ens reformaran perquè ens quedem tranquils. Però fins a la Constitució, per exemple, els juglars, us en recordeu del procés dels juglars, van ser jutjats per la llei de jurisdiccions, encara, una llei del 1907. O sigui que l'avi dels Clos també. Bé, l'envien a la presó i en aquesta presó l'home, que està desconcertat, perquè tampoc no era un militant d'armes tomar, diguem-ne, no era un home, comença a fer un dietari, és un dietari molt escuet en el qual explica la seva visió de les coses, anota com està, què passa, què no passa, i sobre aquest dietari, que és mínim, l'autor construeix un retrat extraordinari de tot això que jo us he explicat, però traduït en la vivència d'aquest home que està a la presó, de qui el va veure, qui el visita, què escriu, els seus poemes, els seus articles, les seves històries. Ho documenta amb gran quantitat de producció del propi engarjolat, del presoner, diguem-ne, i també de tot el món que es tegeix al seu voltant, que és aquest món d'aquest catalanisme un pèl ingenu, un pèl tendre encara, que ens fa a vegades somriure, però que realment arrossega tot això que us deia abans, és a dir, que va ser una generació clau per la supervivència del país. El llibre està ple d'anècdotes, és una feinada ingent, perquè cada vegada que apareix un nom
el senyor aquest se'n va a l'arxiu corresponent, el documenta, llavors explica qui és, sobretot que no quedi cap fil sense nus, tot està absolutament establert, tot està endreçat, tot està ordenat. Quan apareix l'esment de malalties, perquè quan ell està a la presó, un fill seu emmalalteix de tifus, llavors el doctor treu el seu coneixement i ens explica no només què és el tifus, sinó com era el tifus d'aquella època i com es curava. És a dir, tot està glossat, tot està documentat. I això, que sembla una qüestió banal, és el que se'n va dir en un moment donat, la microhistòria, que va ser un moviment dels historiadors progres, cansats d'aquella història de reis i palaus, van dir no, escolta, agafem com a objecte de la nostra història un ciutadà normal i anònim, i sobre la vida d'aquest senyor o senyora, sempre eren senyors per això, sobre la vida d'aquest senyor reconstruïm la vida quotidiana de l'època medieval. Hi havia això ho va inventar un italià que es deia Carlo Ginzburg, i que va ser un xoc en la historiografia. Bé, ell fa el mateix, ell fa una microhistòria catalana local a partir d'aquest personatge. Jo us llegiré dos o tres coses, perquè qui ha de parlar és ell. Una que a mi em va fer molta gràcia, que explica quins companys té a la presó. Està la model. I fa una que fa molta gràcia, aquesta. El Lluís Montfort diu: professor de caràcter meticulós que fan sospitar d'ell males inclinacions com a home complet. Veu la causa de Catalunya amb el prejudici que el moviment nostre sols és fill de la Lliga. Saps això que diuen sempre del catalanisme és burgès? Bueno, aquest home tenia aquest prejudici. Pel que fa a allò material, fa sospitar ser-ne un desenganyat per no haver-ne pogut treure'n profit propi. I va explicant a tal, i llavors diu, fa una relació dels invertits. I els invertits són, és que això fa riure, ho sento per la incorrecció política, però els invertits de la presó, que no sabem si no estan a la presó per ser-ho, és a dir, per ser gais, en un moment en què no es permetia, són Mimosa, Portales, Raquel, Chinita, Gravada, Blanquita, Rusafa, Manya, Zapatilla, Pescatera i Torera. Déu-n'hi-do. Després veiem les despeses, el cafè, llet, cervesa, dinar, sopar, tabac, segells, espelma, esperit de vi, ou, sol i rentar la roba, ser la preferent. És a dir, que si tu pagaves, pagaves uns 50, tenies alguns privilegis. Una altra cosa que sorprèn és la quantitat d'amics que el van a veure quan és l'horari de visites, i no només ve la família, que això era normal, la família extensa, cunyats, tietes, o sigui, va molta gent a veure'l, sinó que a més hi van tots els amics militants, és a dir, que hi ha una sèrie de gent que se senten l'obligació de dir, ja que tenim un heroi màrtir tancat a la presó, anem-lo a veure, i llavors constantment estan arribant, li porten coses, etc. Hi ha un petit poema que no és el que li causa els mals. Com a poeta és horrendo, Sí. Diu, contemplant l'estàtua d'en Casanova, meditació. Diu, la bandera mig caiguda que s'apoya en el seu braç. Jo he pensat moltes vegades, qui la tornarà a aixecar? Serà un home d'avui dia? Serà un home de demà? Serà la joventut nostra que la enlairarà triomfant? Deurà fer-se en so de guerra? Deurà fer-se en so de pau? Deurà per reconquerir-se regàs nostra terra amb sang? És molt lluny el jorn de glòria? O hi estem molt apropats? Qui sap quan deurà aixecar-se nostra ensenya triomfant? Lluny o a prop, sigui quan sigui, per la nostra dignitat, el fet té de consumar-se si és que encara hi ha catalans. Ja veieu que el to quin és, però és un poema que revela aquest sentiment. El llibre dona molts detalls que afegeix el doctor del Clos sobre el que està passant de portes enfora de la Model. És un moment de gran convulsió
és el moment aquell que s'ha definit de quan mataven pels carrers, és a dir, la lluita sindical entre sindicats i patronal, els pistolers, etc. És a dir, que hi ha realment molt de problema, però realment qui està en aquell moment rebent càstig legal no són els pistolers, sinó que són els escriptors, és a dir, això ho fa notar el doctor del Clos, que diu, escolta, castiguen més a la gent per escriure i per pensar que no pas per anar a matar gent pel carrer, no? I llavors ell, en els seus articles, insisteix molt en aquest catalanisme unitari, de, escolta, si els diputats van a Madrid han de fer de catalans, no s'han de distreure en lluites partidistes, és a dir, està en aquest catalanisme ideal que li falta encara uns anys per baixar a terra. De fet, ell s'emprenya amb els pactes contra natura que van passant i és l'època del famós pacte de Sant Gervasi entre republicans i lerrouxistes, que fa que el partit republicà que pacta amb els lerrouxistes desaparegui del mapa, perquè la gent no perdona, tenia ja clar que els lerrouxistes eren enemics del catalanisme i per tant no perdonen un pacte que era un pacte purament tàctic. No? I llavors també té una altra expressió, i és l'última, que diu... Està vist i aprovat que, és un article que escriu el 1911, o sigui abans de tot això, està vist i aprovat que perquè els catalanistes es recordin de Catalunya és menester que des de Madrid ens enviïn de tant en tant alguna fuetada. Del contrari, aquest etern enemic queda oblidat, en tot i que la seva tasca contra la nostra terra està sempre en plena actuació, més o menys descaradament. I això era el moment en el qual s'havien centralitzat a Madrid les oposicions a notari. No sé si heu llegit que l'examen dels advocats, de final de carrera dels advocats, s'ha fet aquí, però s'ha hagut de fer en castellà perquè el Ministeri no ha autoritzat que l'examen es fes en castellà. És a dir, que del 1911 actualment continuem lluitant contra les mateixes pedres, per entendre'ns, potser no amb tanta passió com hi posava aquell senyor del Clos. Bé, per acabar, un dels personatges que va parar a la presó és en Carrasco i Formiguera, que va parar a la presó per una altra qüestió. I és un episodi que ocupa la meitat del llibre i és molt colpidor, coneixent el final de Carrasco, perquè Carrasco s'ho pren molt malament. Així com el del Clos és un bon jan i s'adapta a la presó i a vegades senyora, però en el fons és un home que no està patint, és a dir, que està comptant els dies com comptaria tothom, però que no pateix. Carrasco pateix. I pateix i a més el traslladen a Burgos. I no s'ho pren malament i està deprimit i quan penses en això, que era un fet que havia de durar poc temps i que no era greu, quan t'imagines després el pobre Carrasco presoner dels franquistes a Burgos una altra vegada i amb una condemna a mort penjant-li, com estaria de desfet i malgrat tot amb quina enteresa va afrontar la mort, no? És a dir, que el veus molt més feble psicològicament que no passa el del Clos, potser per les circumstàncies. No? Bé, enmig de tot això ve la dictadura de Primo de Rivera, la burgesia catalana i fins i tot Puig i Cadafalch, que és en aquell moment president de la Mancomunitat, van tenir una relació ambigua. Puig i Cadafalch va a l'estació de tren a acompanyar Primo de Rivera, que era capità general de Catalunya, quan se'n va a Madrid, pensant-se que no hi hauria problema, que tot serien flors i violes i que l'únic que faria el Primo de Rivera seria posar ordre públic, que és el que la burgesia catalana sempre demana de Madrid. Malgrat això, Primo de Rivera arriba a Madrid i el primer que fa és començar a dictar ordres contra el català, contra la Mancomunitat i finalment la dissol, el que havia dit. I fan una depuració molt intensa en els ajuntaments, perquè els ajuntaments havien promogut un projecte d'estatut l'any 18 que Madrid rebutja, etc. És a dir, que el catalanisme ja s'havia institucionalitzat, com ara,
i els ajuntaments havien participat d'una moguda bastant intensa. Llavors Primo de Rivera dissol la Diputació però també depura els ajuntaments. És a dir, que una altra vegada els catalans confien en el cavall que no toca, diguem-ne, no? I finalment, dues coses. El senyor del Clos diu: el meu suprem ideal en aquest món és la independència del meu país, i al mateix temps que està escrivint això i dient això, el visita Valls i Taverner, l'historiador, que al 39 escriu un article cèlebre que es diu La falsa ruta, dient que el catalanisme és una de les causes de la guerra civil i per tant de la derrota de Catalunya, i és una falsa ruta que els catalans han d'obviar per sempre més. És a dir, que els catalans per anar bé han de ser espanyols, és a dir, que es troben a la presó un de cada banda, dos personatges, un absolutament fidel a la terra i l'altre a punt de trair-la en la primera ocasió en què la història el va posar en aquesta disjuntiva. Per tant, aquell món tan compacte, tan ingenu, tan carinyós, tan d'amics, es va partir en dos i alguns van decidir que la traïció era el que els hi tocava fer. No és el cas del Joaquim del Clos, i jo m'alegro molt que el doctor del Clos hagi construït aquest monument de memòria al seu avi, però no només al seu avi, sinó a la generació del seu avi. Moltes gràcies, senyor del Clos. No sé si em quedarà res per dir ja. Si t'he deixat tot el personatge. Bé, per començar, m'agradaria fer una secció de reconeixements breu i d'entrada que et presenti el llibre la senyora Patricia Gavancho i aquí a l'Ateneu Barcelonès realment és una que no podia somiar 4 anys endarrere. I vull insistir precisament en la Patrícia, perquè la Patrícia representa aquelles persones que ens han demostrat que aquest país és un país integrador i que és un poble que ha sabut sempre acollir a tots aquells que l'estimen sense preguntar-los de qui són ni d'on venen. Tant en la Patrícia en aquest cas com en la Marisela, que totes dos d'origen forani, però que han sigut acollits per aquest país com tanta i tanta gent. Aquest és un país d'acollida i sempre ho hem sigut així. En aquests darrers 4 anys, l'Escola d'Escriptura, que representa en aquest moment la vicepresidenta de l'Ateneu, i aquesta escola ha sigut el que m'ha donat les eines per utilitzar les paraules d'una forma coherent i entenedora, perquè al començament, més enllà d'un informe mèdic, no tenia més punyetera idea. I els seus mestres, tant la Laura com el Manel de la Rosa com el Ramon, han tingut que suportar amb paciència un idealista totalment esbojarrat. Gràcies a aquesta escola, el llibre que tenim a les mans ha pogut veure la llum. I una menció especial la donaré per l'Abram, que ha sigut el tutor que em va recomanar a l'escola i que va patir amb silenci i resignació l'esperit d'una investigació de ciències dins del món de les lletres. Els presents us pot sobtar l'expressió, però són 2 ètnies molt diferents. Si voleu, etapes evolutives del pensament amb fortes peculiaritats. Encara recordo la seva cara de susto quan li vaig ensenyar els papers. Ella m'ha ensenyat que al món literari no pots oblidar que el que fas és per llegir-ho als altres i que has de pensar en ser piadós amb el lector i que el lector potencial no l'has d'avorrir a les primeres 4 línies i que el teu objecte no pot deixar el llibre de seguida, que ha d'intentar que continuï. Aquest fet s'ignora totalment en l'àmbit de la ciència. Nosaltres en l'àmbit de la ciència ens interessa les conclusions, tinguin o no tinguin valua, és igual, perquè al fin i al cap el que compta és haver-ho escrit i haver-ho publicat, i si la revista té un bon impact factor, millor. Però el que digui o com ho digui, tant se'n dona. Vaig haver d'aprendre no sols què dius, sinó com ho dius i a qui dirigeixes l'escrit. I també van ensenyar-me que el producte resultant ha de ser d'utilitat no sols pel que pensa com tu, sinó pel que no pensa com tu. El que sigui d'una cosa diferent. I la història, encara que opinable, sempre té un punt de comú denominador que són els fets, evidentment. El prisma on s'enfoca en poder ser diferent, sempre he dit que Napoleó va perdre a Waterloo
i que els aliats van desembarcar l'any 1944 a Normandia. Això és inevitable. Ara, segons com ho enviem, pot ser diferent. El capítol de reconeixement és limitat molt, però jo volia dir una persona que vaig tenir l'oportunitat de parlar amb la seva filla, que és en Rafael del Clos i Segués. En Rafael del Clos i Segués va ser director de l'agència EFE, va ser vicepresident de la Societat de Premsa i director de la Fulla del Dilluns, i ell va entrar amb les superfranquistes el dia 26 de gener del 39 a Barcelona. La família, en aquest cas, d'en Rafael del Clos, va passar per davant de les ideologies i sense la teva intervenció estic convençut que en aquest moment estaríem parlant d'un màrtir. Però no en absolut podríem tenir tota aquesta documentació perquè el més segur és que estigués a Salamanca. Vull recordar la meva germana, ho sento, Susana, t'ha tocat, perquè gràcies a ella, que quan va veure tot el material, em va dir així, això no ho acabaràs, vés a l'escola que t'ho ensenyin. I em va enviar cap a l'Ateneu i finalment em va donar aquest pas. I després em va donar la possibilitat de compartir i gaudir totes les meves troballes amb el pare Hilari Reguer, que a més ens ha obsequiat amb un magnífic pròleg. Vull també fer menció de la meva cunyada, la Marta Moles. La Marta és la cap de compres de la Biblioteca Nacional de Catalunya i m'ha facilitat quantitat de feina que no us podeu arribar a imaginar i d'hores de passar amunt i avall. Ella em deia, mira, vés aquí, busca això, troba allò, i feia una tasca impagable de buscar coses que a mi m'hauria costat molt més de trobar. I també mostrar l'agraïment a l'editorial La Desclosa, a la senyora Pinyol, que va ser la que em va portar el camí cap a aquesta editorial, i el senyor Francesc Vidal, que ha tingut fe en aquest projecte. Llavors passem a la visió de l'autor al voltant dels 6 mesos i un dia. Seré breu, no us patiu. En Joan Manuel Sorroca, que és un home de ràdio i esport, em va fer l'honor fa pocs mesos de dedicar-me un llibre sobre el moviment olímpic. I en ell m'escrivia, diu, és imprescindible conèixer el passat per entendre el present. I la frase em dona peu a l'anàlisi de l'obra que presentem. Els fets que es van desengranar al llarg d'aquest llibre ens donen un flaix de la història de Catalunya amb una sensació de déjà vu i terrible. I aquelles paraules del baluard de Sant Pere, hores i estan bregant, quina lluita més sagnant sosté el poble català, segueixen tenint sentit. El poble català encara sosté una lluita per l'existència, per més que no sigui sagnant encara. La quarteta que he recitat és la primera del poema de la Llau que va portar el Joaquim del Clos i II al Bon Consell de Guerra i a una condemna de 6 mesos i un dia a aplicar-li aquesta famosa llei de jurisdiccions. El poema va ser considerat, i jo ho he llegit moltes vegades i no he lograt averiguar per què és considerat una injúria a l'ejército, però es va considerar una injúria a l'ejército. L'ejército no es parlava per res en el poema. Però bueno. Aquest llibre que presentem avui, degut a aquest poema, a prop dels 93 anys que l'avi va entrar a la presó. 6 mesos i un dia ha sigut per mi un instrument per assolir uns nivells de coneixement, com deia la Patrícia, sobre la nostra història, sobre la microhistòria, al revés de la història, per la mica en mica del cada dia. I veure què passava cada dia, i el que passava, i el que deien, i el que deien els diaris, i del fet que ell comentava, quina era la realitat del fet, perquè la realitat del fet, el que s'explicava i el que es deia no tenia res a veure. En fi, m'ha fet redescobrir i posar al seu lloc el meu avi, evidentment, i també per mitjà dels seus treballs i coneixences valorar l'evolució d'aquest catalanisme des de finals del segle XIX fins a la Segona República. I per la seva veu he conegut i posicionat a moltes figures. Amb una mostra, quan rep la visita d'en Francesc Macià l'any 23, encara no havia fet la sortida i l'esbotegada del Prat de Molló, l'avi ens diu: la visita del diputat senyor Macià va ser una visita satisfactòria i prou. No podia dir-me res de particular, solament allò que diu tothom que de debò s'interessa per alleugerir-me tant com puguin el temps de pena. I els que l'acompanyaven, aquelles coses que solen dir-se, en aquest cas, i prou. Es veu que havien fet tard per la visita general i no varen voler perdre l'ocasió de parlar-me. A mi em va satisfer bastant, perquè són visites que la gent de la casa les considera molt a favor de qui les rep. O sigui que no crec que ens calgui massa aclariment. Gràcies als seus companys he conegut els tripijocs i lluites pel poder i les peculiaritats de la ideologia de les diferents opcions i el concepte de pàtria catalana segons cada visió, perquè cada individu i cada secció i cada lloc tenien un concepte del que era la pàtria catalana. També he pogut aconseguir conèixer les tàctiques empleades per llogar la màxima autonomia, la llibertat, l'independentistes, unionistes, regionalistes, autonomistes, tots amb els seus arguments ens volien oferir primeres, segones o terceres vies pel que fa a les relacions amb l'estat espanyol.
La visió en conjunt del modus operandi de totes les fraccions es mostra un quadre de cercles concèntrics que van donant voltes al llarg de la història com la roda del ratolí engaviat. I així arribem als nostres dies de tal manera que poemes, discursos i polèmiques del 1914 avui dia són absolutament vigents. La defensa de la llengua de l'escola, la normalització de l'activitat pública en català, són encara motiu de controvèrsies i d'atacs judicials. La darrera setmana a Tarragona hem tingut un altre exemple. Es discuteixen, i per desgràcia, un metge. Es discuteixen l'utilització de l'idioma propi en organismes oficials, fins als simples rètols dels productes d'alimentació i botigues són motius de discrepàncies i normatives contraposades. Totes les nostres iniciatives són fagocitades per l'Estat. I si cal utilitzar el Tribunal Constitucional, doncs s'utilitza. I el vot dels catalans no és vàlid per la seva democràcia. O sigui, ells manen a majoria absoluta amb un escàs 30% dels vots i ens discuteixen la vàlua democràtica del 48% dels vots del poble català. Malgrat les atribucions donades per les lleis del nostre mutilat estatut i la seva finalitat és molt clara, reduir el trismar de la nostra autonomia a una actuació el més controlada possible dins el que podríem dir estricte concepte d'una regió espanyola. És a dir, segueixen aplicant el decret de nova planta. El decret de nova planta deia: la importància de hacer uniforme la lengua se ha reconocido siempre por grande y es una señal de dominación o superioridad de los príncipes o naciones. O sigui, això ells encara hi creuen. I enyoren les normes de l'ordre provincial dels escolapis. Escolteu, artículo 10. Nos complacemos mucho que todos nuestros religiosos entre sí hablen en castellano y a todos los hermanos mandamos hablen entre sí en latín o en castellano. So pena de pan y agua por cada vez que tuviesen con los nuestros conversación tirada en catalán. O sigui, això és un article de l'ordre provincial dels escolapis de l'any 1751. Aquest article ens recorda la participació activa de certs sectors de l'Església en el genocidi cultural del nostre poble. Tornem a la figura poètica i l'activista. Ser fill pòstum de Rafael del Clos i Pontonet, que va ser l'exemple d'aquella emigració de la muntanya al mar, que ha estat una característica central del nostre país. En el seu poblet de la Sanet de Cabrenys, després de la mort del seu pare, poc futur l'esperava, i un cop a Barcelona va veure de les fonts que l'oferien les associacions catalanistes de l'època, plegats dintre de la Unió Catalanista, amb les bases de Manresa com a diari. Si podia llegíssim les bases de Manresa comparat amb l'estatut que tenim, ens faríem un fart de riure. Però aquest era el seu ideal. I va convertir-se en un saltautaulells, el que en deien un saltautaulells, perquè era la gent que treballaven en el món, diguéssim, dels dependents de comerç. Ell sempre va seguir els principis de la Unió Catalanista. Jo avui dia la Unió Catalanista per mi seria un similar a el que seria l'ANC nostra d'avui dia. I a Madrid, segons deia, no hi hem de fer res. I en relació als partits polítics sempre deia el mateix. Diu, mira, poc sentit té que discutim el paret del menjador si encara no hem comprat la casa. Comprem la casa i després ja discutirem del quin color la pintem. No ens barallem per aquestes coses. Joaquim del Clos va ser, va formar d'aquella generació del 1901 que us mantén Jaume Vicenç Vives, capaços de crear un front solidari que va heredar les línies mestres dels Jocs Floralescos i amb l'ànim d'ampliar les mires a ser una universalitat del catalanisme. I aquest va ser el marc de l'actuació del seu objectiu. Per això només cal llegir, que el teniu en el llibre, no us ho llegiré ara, la memòria reglamentària de l'Associació Popular Regionalista. Penseu que el canvi de nom de regionalista a catalanista no és tan difícil. Però va costar 3 anys de baralles administratives. Aquesta entitat va ser la responsable de publicacions com la Regionalista, la Nació Catalana, la Davantera. Totes elles les denunciaven i les tancaven. Les obrien i les obrien amb un altre nom i amb una altra ciutat. L'entreguen a Barcelona, l'obrien a Girona. L'entreguen a Lleida, l'obrien a Tarragona. I anaven fent. I sempre els mateixos, perquè eren 4, realment eren 4. Totes denunciades i suspeses, totes. En totes hi col·laboraven poemes i articles d'opinió. Jo els poemes els trobo més bons que tu. I m'hi he assessorat per gent que entén de poesia. Des d'aquesta plataforma i en les seves armes va començar el seu tarannà que en paraules d'en Pere Anguera, malaurat Pere Anguera, el va convertir en el poeta oficial de l'11 de setembre. És a dir, tothom esperava l'11 de setembre quin poema dirien del Clos i on el publicaria. I en aquesta tassa de col·locacions va publicar La Tralla, l'11 de setembre del 22, La Llau, que va ser el motiu de la seva condemna.
L'altra joia que m'ha proposat aquest treball és descobrir la íntima relació que es va crear entre Manuel Carrasco i Formiguera, polític en aquell moment i regidor de la ciutat de Barcelona, i el meu avi. En Carrasco Formiguera també fou condemnat, perquè ell va ser condemnat per un acudit, ja va ser és més greu, un acudit de la seva revista, l'Estavet era una revista que dirigia Manuel Carrasco i Formiguera, i amb un acudit que va fer un dibuixant, el van denunciar perquè també se n'enreia de les victòries de l'exèrcit espanyol en Marruecos. I allà repartia un moro que repartia creus, dient cruces per a... En fi, que hi havia de tot tipus, Monterruit, Anual, cruces, moltes, però de morts. Llavors aquest acudit va ser motiu perquè denunciessin en Carrasco, que denunciessin la revista, en Carrasco és el director, i ell va assumir, diguéssim, la responsabilitat i va anar a la presó en comptes del dibuixant, que és el que hi havia d'haver anat. Però dintre del Carrasco i dintre del Clos hi ha dos conceptes molt diferents. Perquè tots dos, encara que tenen un concepte de la catalanitat molt diferent, el seu ideal és molt comú. I l'enemic també és molt comú. Per l'avi l'enemic, sempre ho diu, nostra terra fa molts segles té un enemic declarat, d'ençà que ens vàrem conèixer, ho ha estat, ho és i ho serà. I el seu concepte de pàtria sempre ens el recorda. Diu, Catalunya és estat, sempre. És estat, és i serà. Diu, les pàtries per Déu creades, els homes no les desfan. Pensem que és un home amb una gran influència verdegariana. Aquesta generació en Verdaguer tenia molta influència en aquesta gent. En canvi, en Carrasco hi ha un article, hi ha una nota del seu diari que és molt, molt, molt entenedora. Diu, ell vol animar-me, referint-se a en del Clos, amb la il·lusió que sortirem tots dos junts a fi de mes en ocasió de la visita del rei d'Espanya a Barcelona. Però jo comprenc que això no passa per ser una quimera, a part de que confessant el meu goig de trobar tan aviat la meva llibertat, diu, no em faria cap il·lusió haver d'agrair-la al sobirà de la nació enemiga. És a dir, atento, podem dir que en Carrasco era dubtós? No era dubtós. És que se'ns han dit moltes coses i aquest home no era gens dubtós. La majoria dels elements del catalanisme d'aquest temps i les influències del seu entorn venien de la Renaixença, que era un moviment fonamentalment literari. I aquells lluitaven contra dos conceptes que la Patrícia ha intuït, que eren que es lligués catalanisme amb anticlericalisme, que era una de les maneres de lligar el catalanisme, que no era veritat, i que es lligués catalanisme exclusivament amb burgesia. I ells lluitaven en contra d'això. Malauradament, els camins d'en del Clos van ser molt diferents després del desembre del 23. Mentre Carrasco i Formiguera va dedicar la seva vida a la lluita política, sempre des del concepte del dret, fins al sacrifici de la pròpia vida, en del Clos va retirar de la vida pública no sempre sense una certa rancúnia. Rancúnia que va quedar impresa en els membres de la família fins als seus dies últims. L'activitat política dels del Clos va quedar totalment vetada. Si alguna vegada el meu pare li deia que havia anat a una reunió o a una assemblea, ja no et fiquis enlloc. No expliquis res de casa i calla. Bueno, per arrodonir el diari de l'avi, he fet una contextualització de cada aportació en les mides que la investigació ha fet possible. He afegit també una cronologia que va entre 1700 i el 1956. Aquesta cronologia són els fets que la generació de Joaquim tenien a la memòria. Són aquelles pedres que el nostre país ha trobat en el seu camí, no totes dolentes, doncs algunes han fet definir el nostre tarannà com a col·lectiu. I no vull allargar més aquest acte, desitjo que gaudiu de la lectura, fet sobretot aquest llibre amb amor. No fa gaire dies un malalt que feia molts anys que el visitava, que havia llegit el llibre, em va dir, es nota que aquest llibre està fet amb amor. Vostè ha fet un llibre amb amor. I em va arribar l'ànima, i va dir, sí senyor, he fet aquest llibre amb amor. Dins les màximes condicions de rigor històric, també, buscant les fonts, confrontant-les, sense por. Perquè vull dir, si trobava una cosa que no era maca, doncs també la buscava i la trobava igual, sense por la veritat. Ara bé, en paraules d'Hilari Reguer, quan es refereix a l'estudi de la figura de Manuel Carrasco, he de dir el mateix, he intentat ser honest, però no he pogut ser imparcial. I acabarem utilitzant la veu d'uns homes molt separats en el temps i en els seus orígens, però que en aquest moment són una referència útil per reflexionar. Escolteu i penseu. Mantenir units els homes amb un paper o un segell, o per força, no serveix de res. Només es mantenen units els homes que s'ajunten en un principi vivent com s'ajunten les extremitats del cos o les fibres de les plantes. Això va escriure un poeta americà, o capitán, mi capitán, Walt Whitman, en el seu Fulles d'herba.
I segueixo. No vull, això sí, a vegades em costa, perquè aquí m'entregant-ho, a vegades em fa un nus. No vull pas dir que l'Arc de Sant Martí hagi sortit ni tingui lloc per sortir ara per la nostra estimada Catalunya. Lluny d'això. Diu, quan sortirà? Diu, no ho sé. Més sí us diré que els poetes hi poden fer molt, encara que no siguin bons, animant amb ses càntics i il·luminant amb ses idees, i unint, sobretot unint, que ne tenim molta necessitat a casa nostra ara mateix. Això va dir mossèn Cinto Verdaguer l'any 1886. I ara ja, tanto per sempre, agafant-li la paraula al nostre Miquel Martí Pol, direm, fem que tothom sàpiga bé les coses, molt cautament construïm una pàtria, molt cautament i amb gran tendresa, que de tots depèn que sigui lliure i justa. Molt bé. No, si algú jo no ja... Bueno, hauré de retirar el comentari sobre els poemes. Que no consti en acta. Entonces nosotros les donem las gracias por la vostra presencia aquesta nit i espero que pugueu disfrutar del llibre. Bona nit.